Navidad, Navidad. ¿Eso qué es? La alta gastronomia i la baja gastronomia, no? O no sé, perquè això de la alta cuina, la baixa cuina, la cuina mitja, això com funciona, això? Sí, hauríem de començar a definir-ho, això, perquè té una mica de puntillo, això. No sé si... Què pot ser millor, la baixa gastronomia o la alta gastronomia? O l'alta cuina o la baixa cuina? No sé, hi ha gent que diu que la baixa cuina és la hòstia. I bueno, potser els que fan alta cuina estan buscant que la baixa cuina pugi a l'alta. Això és un follon. Hòstia, hauran d'anar amb ascensor al final. Els congressos, les listes, les estrelles i els d'això, ja no sé si queden restaurants per donar premis, tio. Deuen quedar pels premis, doncs, los del menú que estan cada cop més xungos. Los del menú del dia, el menú diari, que és dels treballadors, que són els que necessiten que hi hagi restaurants que funcionin i no hi ha collons que surtin els números. Cracs, supercracs, megacracs i supermegacracs. Aquests fent aquesta escala. Bueno, i la plebe, normalillos. Ah, sí? Aquestes què són? Les estrelles fugaces? Què van passant? Si les nostres estrelles són els clients, tio. O sigui, aquí el que es tracta és de que tenir els locals plens de clients. Això és el que es tracta. Tots els nostres antepassats, avis, besavis i això, tot el que han aconseguit, ho han aconseguit amb esforç, i temps, i hores. No pensem que ara, treballant 35 hores, podem guanyar 5.000 euros cada un, i festival, i... Això, ara, seria la polla, Ja m'agradaria, jo el que vull. Estic per sortir de les xarxes, imagina't. Perquè mires les xarxes i collons, acabarem tots fotent lo mateix a les cartes dels restaurants? O has de ser molt bèstia per tenir la teva identitat i no deixar-te portar per les modes que hi ha ara. El sushi vol dir arròs i vinagre. Això per que ho sapigueu, perquè te'n vas a un restaurant, demanes sushi, te carden pa amb tomata amb salmó a sobre, o un peix molt bo, doncs allò no és sushi. Però bueno, clar, estem al ramen català, a l'escudella, sushi català... La gran indústria ho té molt clar amb el màrqueting. Ens intenten vendre el que veuen que necessita el mercat i creen aquestes modes i aquestes necessitats que crec que no les necessitem, perquè no necessitem un bacon vegà, no sé, per molt bo que estigui o bé que hagi aconseguit el sabor, o un fetge d'ànec vegà, o, bueno, formatges vegans, és que no ho entenc. Ah, puta, vaig veure una foto de gambes que va penjar un home que segueixo, que és unes gambes, una gamba vermella, una gamba roja, a 300 euros al quilo, aquesta setmana passada, i gamba blanca a 200, quasi, aquesta de Huelva, i estaven negres, saps? I vaig dir, hòstia, esto creo que es caro porque están madurados ya. Les calfacolls del sol blanc aquest hivern. 40 de amaretto. Això porta amaretto, cafè i nata semimontada, que la tenim aquí, vale? 40 de amaretto. Calentito, l'acabarem amb una mica de cacao. Está bo. Espera, que yo tengo la manera de calentar esto. Calienta el calentito que se ha enfriado aquí. Así lo van a calentar. Así, más que calentito. Dale calentito. Ahora verás, ya está más caliente. Ahora, a ver que me voy a quemar. Bombollas catalanas. Bombollas catalanas. Salud.